Sí, perdoni, senyor. Ué, Hola, que té qualque problema? Ha de menester res? tenc un problema, però del banc. Això era un banc, antes. Jo hi venia molt i està tancat. I he anat en el banc per pagar la contribució. I resulta que m'han dit, no, això ha d'enviar els només amb un PIXUM. He fet un bon PIXUM. He pixat. Supos que li han dit un BIZUM. No, un PIXUM. Això, vas. I això és el que has d'enviar. El PIXUM en els només. No té mòbil, vostè? Sí. Bueno, jo la meva neta. És que aquest mòbil és un poc antic, eh? Sí, però va molt bé. Sí, Ahir me nen. va cridar la meva dona i va funcionar. Què m'has dit? Que han de ser de 3. De 3G o de 4G? No, només en té una de G. Què he de fer després, muchacho? Amb aquest telèfon mòbil vostè no pot fer res. Això és un mòbil d'aquests moderns. Oh, està ben neta. Sí. Collons, que està de lluent. Vengui, entri. A l'aplicació del banc. Està tancat per entrar. No, l'aplicació del banc. Ha de posar el codi PIN i l'usuari. Collons, era més fàcil el PIXUM. No sé com s'ho fa. És una àguila i dues gavines. Una àguila? Sí. Anem. Veus? Jo no la veig. Escolti! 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 És que vostè m'està robant el mòbil? Doni'm el mòbil! Me'n vaig del gall que Però doni'm el mòbil, senyor! Ja, demaneu en el banc i t'ho donaran, però només té una hora fins a les 11. Això ho amallaré, me servirà per la revisió de la pròstata. I brilla, enlluent. Oh, és de guapo el mòbil. Ara me'n vaig al gaire i almenys allà me deixaran per allà. I el director me va dir, no facis pena, vas posar tots els teus ahorros a les participacions preferentes. I vaig fotre de més 20 milions. Me va dir, no te preocupis, que per qualsevol cosa sempre serem aquí. I no, mireu, hi són, no hi són, no.